Hola, en aquest vídeo vos anem a explicar que no sols mengem per la boca, sinó també per la vista, com per exemple. Això és una narcina. Molta gent l'ha provada i no li ha agradat. Molta gent l'ha provada i no li ha agradat. Però la majoria de la gent l'ha vista i diu que no li agrada. Per què? Molt simple. La gent pensa que traurà un gust molt amargo o qualsevol cosa per els seus colors tan oscurs o per el verd. Però proveu-la i potser vos gustarà. Un altre exemple és el de l'enciam. Hi ha gent que l'ha provat i li ha agradat, hi ha altra gent que l'ha provat però no li ha agradat. Però la majoria de la gent no l'ha provat i sols perquè és redó i el seu color verd no la prova i diu que no li agrada. Vosaltres proveu-la i ja me contareu. També està el cas de l'embotit, que té una forma molt allargada i redona i té un color molt oscur. Com també, per exemple, la tomaca, que és redona i té un color molt viu i és càlid. Per això a la majoria de gent li agrada. I l'últim cas són aquestes regalícies. Aquesta regalícia és la negra i aquesta la roja. A primera vista, la gent preferiria aquesta roja, perquè té un color més viu i apetitós. En canvi, aquesta negra té un color més apagat i més oscur. Que bo! Proveu i ja ens contareu.